aquesta persona no està en sus cabales. Per tot això s'ha de fer el següent, la selecció de proveïdors i materials, el que dèiem, de treballar amb gent que tingui els mateixos objectius. Si els tanquem amb el nostre àmbit, no farem res. Hem de fer una recerca i un ecodisseny. Abans de fer les coses s'han d'estudiar com les farem. Això és molt important, estalvia molts recursos i molts diners a les empreses. Hem de treballar en processos eficients i segurs. El principal recurs d'una empresa són els seus treballadors, això no ho hem d'oblidar tampoc. Avui en dia, per desgràcia, estem sotmesos a situacions econòmiques difícils i moltes vegades els financers, sobretot, i això que els químics som els dolents, tiren per la via més fàcil. És dir, a veure, quan necessito estalviar per aquí, això són tants salaris. Això no funciona ben bé així. Hem d'intentar mantenir els nostres recursos. Amb les persones que hi ha a les empreses s'ha invertit una formació, hi ha una implicació i formen part de l'empresa. Això en una empresa familiar com la nostra es valora bastant. Això és important dir-ho. A partir d'aquí tenim treballar en la minimització i gestió de residus, un camp molt interessant. Totes aquestes experiències que ha aplicat, que ens has posat abans el pare Lluc, són bàsiques per la supervivència d'una empresa una mica mitjana o gran avui en dia, inclús per les petites, perquè és una àrea on es aconsegueix estalviar molts diners. I això també, a part de fer les coses més bé, té una recompensa i això és molt de valorar. I el que parlàvem abans de la informació a l'usuari final. Clar, després nosaltres fem un producte que no el fem servir nosaltres, el fa servir un usuari final. És un producte tècnic, encara que no ho sembli. Pintar, tothom ens atrevim a pintar, tothom que està en aquesta sala segurament ha pintat, però no tothom sap pintar. Abans pintar era un ofici, això és una de les coses que s'ha perdut. Cada vegada, vull dir, això és un tema de professionals, que nosaltres puguem fer bricolatge a casa està molt bé, però ja segons quines coses les ha de fer persones que hi entenguin o que estiguin ben assessorades. Llavors s'ha d'informar i formar aquests usuaris perquè els residus que es puguin generar siguin els mínims i es tractin de la manera adequada. Dit això, anem a parlar del projecte de la línia verda. La línia verda pot semblar, bueno, aquest senyor de què ve a parlar? D'una cosa que es va fer fa molt temps, s'està parlant de productes amb etiqueta ecològica, hi ha un grapat al mercat, quines diferències hi ha amb això, amb el que pugui fer qualsevol altre company fabricant? Bueno, jo intentaré explicar per què vam fer la línia verda i en què creiem que es diferencia d'altres coses. Els mercats van canviant, abans ho parlàvem amb els companys, abans d'entrar a la sala, i canviar coses, com proposava el senyor Solà, no és gens fàcil, perquè, per exemple, jo ara estic pensant, si aquests senyors canvien els tubos, el sistema de tancar els tubos, què farem amb les màquines que tenim a casa nostra per tancar aquests tubos? O sigui, ell també ho pensa, estic convençut, però vull dir, estem fent les coses d'una manera i probablement hem de fer-les d'una altra, però això s'ha de fer d'una manera raonada, pensada, escalonada i amb un plan. S'ha de fer un business plan, que es parla molt ara, perquè si no ens podem fumar una batacada de cuidado. I si descapitalitzem l'empresa o ens la carreguem, tot això haurà sigut un fracàs. Els negocis canvien. La indústria de la pintura, per exemple, una de les tendències que es veuen i que tothom sap és que cada dia les pintures de pintura, si tenim dos grups importants que són la pintura al dissolvent i la pintura a l'aigua, cada dia se'n vendrà més pintura a l'aigua i cada dia se'n vendrà menys pintura al dissolvent. Això és normal perquè hi ha un canvi de tendències degut al tema de respecte pel medi ambient, d'ecologia. Tot això, l'any 2004 van començar a aparèixer unes legislacions, això ja passava i ja hi pensàvem perquè clar, els fabricants hem de veure que el nostre negoci sigui sostenible i sostenible també vol dir que d'aquí 100 anys nosaltres volem estar al mercat. Serà completament diferent de com som ara, però hem de fer aquest pas i el pas no es pot fer d'avui per demà. Les normatives de reduccions de compostos orgànics volàtils
implicaven una sèrie de problemes amb la qualitat dels productes. Havíem de modificar el contingut en dissolvents de molts productes, productes a l'aigua també i productes al dissolvent. Això no és, mira, jo li trec el dissolvent i ja està. No, li trec el dissolvent i que li poso. I llavors, les característiques d'aquest producte com en varien? Jo estic venent una cosa a uns senyors aplicadors que els dona uns resultats de durabilitat, de facilitat d'aplicació, i ara quan tingui que fer la pintura sense aquest dissolvent, aquesta pintura tindrà les mateixes característiques, tindrà la mateixa resistència, tindrà el mateix comportament, o serà pitjor? A les primeres reunions de savis que havien aquells anys, a casa nostra almenys, jo estava incorporant-me al departament tècnic perquè venia del departament de producció, però sentia, i el que es deia és les fronteres del 2007, això venien dos deadlines, no? El 2007 s'havien de complir uns requisits i el 2010 uns altres. La idea era, el 2007 poder els complirem, però els productes tindran una qualitat bastant inferior. Per tant, encara aquest moviment de pintura al dissolvent cap a pintura a l'aigua s'accelerarà. I segona, el 2010, senyors, la pintura dissolvent ha mort. Això era el que pensaven les persones que més coneixement tenien a la nostra empresa en aquell moment. Naturalment, es va haver de dissenyar un plan B, un plan estratègic per accelerar aquest pas de pintures cap a una nova generació de pintures més respectuoses amb el medi ambient i sobretot amb menys contingut de productes, diguéssim, químics, entre cometes, o que estan a les llistes negres, o que ja se sap que no són del tot adequats, fer algo més, un altre tipus de productes. Però clar, una de les premisses era, home, però hauran de tenir una qualitat suficient, si no igual, dels productes que tenim ara. Clar, imaginem l'escenari, normatives, canvis a la qualitat del producte perquè no hi havia un altre, això pot generar canvi amb els hàbits de compres i que l'empresa tingui una oferta inadequada amb el moment, estiguis desposicionat. Quan hi ha aquell refrán castellano que dice a río revuelto ganancia de pescadores, quan tu ets el líder d'un mercat, sempre has d'estar com allò dels que fan ara, veieu el Tour de França, alguns que van mirant cap enrere, el que va davant sempre va mirant cap enrere a veure qui li ve i per on li vol passar. Doncs una mica aquesta és la funció. Mantenir el lideratge i la imatge de marca comporta agafar riscos i entrar en projectes novedosos. Després tindran els resultats que tinguin, que això ja ho veurem. Dit tot això, es va començar l'ecodisseny, vam començar a dissenyar què faríem i en què ens hauríem de diferenciar, perquè ja hem parlat aquí, en aquesta etapa, productes amb etiqueta ecològica ja existien, no estàvem descobrint res especial. Concepte de sistema de pintat. Existien productes sueltos, però si vostè havia de pintar una porta i li havia de donar una preparació, havia de gastar la preparació que no era ecològica perquè no n'hi havia i després comprar el producte ecològic. Parlem de tancar aquell cercle. Anem a donar al client tot el que necessita, anem a fer una línia de productes. Aquest concepte m'atreviria a dir que vam ser els primers en posar-lo. Vam desenvolupar tota una línia, no només pintures plàstiques per parets, que això ho sap fer tothom, sinó anem a buscar esmalts, anem a buscar vernissos, anem a buscar preparacions, anem a buscar tot això. Tot emmarcat en una cosa, tot havia d'estar certificat amb l'ecoetiqueta ecològica. No podíem dir que érem ecològics, nosaltres ho havia de dir un organisme oficial i havíem de jugar amb unes regles, les regles estaven establertes. Agafem unes regles acceptades a nivell europeu. Aquí hi havia un desafiament tecnològic important perquè hi havia coses que eren molt senzilles de fer però n'hi havia de molt complicades. Fer un esmalt que tingui unes característiques de brutxabilitat adequades a l'aigua, amb unes resistències, amb un manteniment de brillo, això era molt complex. Vam treballar amb assumir aquests nivells, vam agafar tecnologies que es feien servir a la indústria però que no es podien fer servir a la decoració, com eren les alquídiques,
que tienen muy buenas propiedades, pero en comptes de solubles en disolvent, solubles en agua. Pero eso tiene un problema de estabilidad, eso ya es feia, pero es feia, es preparaba y los 6 meses se había de haber gastado, porque si no es feia malbé l'envàs. Nosotros vam aconseguir que el nuestro equipo técnico, parlàvem abans de lideratge, y yo només feia la meva feina, hi ha todo un equipo darrere de todo eso, eso no ho fa una persona. Vam aconseguir estabilitzar aquests esmalts y que poguessin estar 2, 3, 4 anys a l'estanteria, perquè el mercat de decoració és així. No es gasta d'avui per demà, tu vens i a la drogueria et pots trobar un pot que fa 5 anys que està allà. Tot això no va passar només per treballar els productes, s'havia de treballar les instal·lacions. Vam tenir que treballar amb menys biocides, menys conservants perquè la pintura no es podrís. Això requereix treballar amb unes instal·lacions més higièniques, uns processos més nets. Realment va ser complicat. Com que vaig malament de temps, m'he passat la publicitat de l'altra filmina, que bueno, només té el tema de la... és propaganda de la línia verda. Anem als resultats. Això ja fa temps que està, fa anys que està al mercat. És un objectiu, els objectius tècnics es van assolir, tenim molt bones crítiques dels consumidors, vam obtindre moltes millores col·laterals en processos, coses que vam aprendre amb aquesta investigació que vam poder aplicar a altres productes, i la imatge de marca realment va sortir reforçada. Aquesta línia ha estat molt ben considerada, inclús premiada per aquesta casa, ens veu donar el 2011, crec recordar, el Premi Medi Ambient Ferrera Salat. Bueno, un reconeixement bon. Si parlem dels objectius econòmics, la cosa s'ha de considerar bé. Si parlem, ens atenem només a la línia d'una manera aïllada, la rendibilitat ha estat justa. Però s'han de considerar les sinergies, o sigui, el que hem pogut aplicar a altres productes i el que hem après i les avantatges de marca. I també s'ha de considerar que estem en un mercat molt danyat, que estem enmig d'una crisi, que falta consciència i informació del consumidor i que es confonen molt els conceptes, ecologia, productes ecològics, productes naturals, productes antialèrgics, vull dir, la gent es fa una mica un lío amb tot això, i que sota l'argument de l'ecologia s'empara molt desaprensiu que només posa el producte producto ecológico i s'ha acabat. Reflexions molt ràpides, que sé que em sembla que vaig fora de temps. Ens sentim orgullosos de la feina feta. Hem après moltes coses del que vam fer bé i poder més de les que vam fer malament. Això és les preguntes, podem parlarem. La sostenibilitat és l'únic camí, això no en tenim cap dubte. I l'evolució de les pintures no s'ha acabat. Nosaltres veiem un món de pintures completament diferent, pintures funcionals, pintures que són capaces d'absorbir contaminants, pintures que són capaços d'estalviar energèticament, vull dir, protegir més anys els materials. Tot això és el que estem treballant amb la versió 2 d'aquesta línia verda, que ara amb el nou canvi de l'Ecolabel, que ara parlava també una persona de Medi Ambient, i ja hi estem preparant. I per això ens atrevim a dir que el verd ens continuarà donant la raó. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies. I aquella directiva de COPS, no?, dels compostos orgànics volàtils d'ara fa molts anys, que vam batallar perquè fos gradual la seva implementació, doncs ha generat, en aquest cas, una cultura absolutament diferent, amb una companyia que a més és, no?, d'origen català. El mateix que l'última ponència, però no la menys important del dia d'avui, anem d'empreses, no?, amb origen català que han tingut un èxit extraordinari, que han sabut créixer a nivell internacional. Avui tenim amb nosaltres el senyor Marc Aral, brand manager de Girbau Group. Tornem una altra vegada a sortir de l'àmbit de l'estrictament control ambiental, dels tècnics ambientals. A mi aquestes ponències m'enriqueixen molt perquè crec que surten una mica de la dinàmica clàssica de quan hem obtingut des del punt de vista, no?, només de vectors ambientals, sinó que ens dona una visió empresa que jo crec que és valuosa i necessària. Girbau és el 5è grup internacional dedicat a la fabricació i venda d'equips per a bugaderies de roba i acabats tèxtils. És una cosa que no tenim a casa, però que realment quan vas a una bugaderia i tal, veus i dius, ostres, és veritat, no?, està per tot arreu. Tots ho tenim a casa, però en format petit. En format petit, però no amb aquesta marca, però la marca realment va sortint per tot arreu i la veus.
El títol escollit és l'ecodisseny de maquinària industrial com a estratègia per competir a nivell internacional. Aquí estem parlant, efectivament, com us deia, no d'un producte de gran consum, no d'un producte que arriba a les llars, sinó d'un que té un estadi doncs, industrial i, per tant, qualsevol màrqueting, diguem-ne, frívol no funciona. O massiu no funciona. O dona resultats no funciona. Marc, tens la paraula. Sí.